I com ja sabeu, a l'apartat de la Punt del Petit Celler us presentem productes de la terra, moltes vegades, productes que es poden trobar a nivell internacional, com avui. És un orgull, un plaer, doncs, dir que a Manresa tenim una botiga on podem trobar productes que els venen a Harrods de Londres, a una botiga superprestigiosa de Berlín i altres llocs, no? Com el Corte Inglés. A Lafayette de París, a Corte Inglés, a la botiga de Gourmet, a Corte Inglés. I a Petit Celler. Estem parlant d'un producte fet a Vic. Ens ho expliques una miqueta, la veritat és que té tela, eh? Per fer-vos uns 5 cèntims una miqueta de com es diu, Casa Riera Ordeix. Ordeix. Casa Riera Ordeix és una casa de que elabora llonganissa artesana de Vic des del 1852. Són 5 generacions que elaboren la llonganissa tal i com es feia fa un segle i mig. Ha passat de generació en generació i llavors la particularitat de la llonganissa és que ells parteixen de la truja, no del porc. Els porcs normalment els maten en 6 mesos i la carn sol ser més tendra, no tan gustosa. La carn de truja normalment, com que són més velles, és més vermellosa i no es diríem que seca, però sí que no és tan tendra. Poder. Llavors el que fan és, junt amb la panceta i amb daus de cansalada, fan la massa, hi posen sal i pebre, pebre de molt o pebre amb gra, i llavors fan la massa i llavors la passen l'embuteixen, diguéssim. Allò quan està fet, ens comentaves abans que és un lloc històric, no? Seguint la tradició antiga. No? Exacte, un cop s'ha embotit, el que fan és agafar-ho i penjar-ho tot manualment amb el secador que tenen. El secador no és un secador artificial amb control de temperatura, control d'humitat, sinó que és el mateix que tenien els avantpassats, diguéssim. Que la humitat la controlen, doncs, ho venien tancant finestres segons el temps, i què aconsegueixen? Aconsegueixen un florit natural amb un gust extraordinari, que és el factor diferencial dels assecadors més artificials. Aquí a la botiga ho teniu en diferents formats, bé, eh? Més envasat i tallat. Exacte, hi ha els sobres de 100 grams i llavors hi ha doncs, la llonganissa, doncs, diguéssim, a la barra. Hi ha dos tipus, hi ha la llonganissa, com us dèiem, els dos tipus de pebre, que és la tradicional, i llavors hi ha la llonganissa trufada. Que amb la llonganissa trufada el que fan és agafar, en comptes de les boles de pebre, quan hi posen el pebre, sí que hi posen el pebre molt, però en comptes de les boles de pebre hi posen la trufa negra d'hivern. Deu ser això que ens has preparat avui aquí, que té aquestes taquetes negres, no? Exacte. Si només amb l'olor ja es nota, i si menges, veuràs que es nota molt en boca, vull dir, és espectacular. Clar, de la llonganissa trufada, amb un platet petit, doncs ja fas, perquè omple molt més la llonganissa tradicional, doncs en pots menjar el doble. És donar un punt de distinció a l'aperitiu, per exemple. Sí. Clar, ells, de fet, fan un producte superartesà que el venen arreu del món com algo molt exclusiu que realment és. Que és molts productes els que tenim aquí hauríem de fer el mateix, no? Suposo per això també el tema d'etiquetatge és en castellà, no? El legítimo salchichón de Vic, no? Això, clar, això ho veuen a Londres o a Berlín... Per l'exportació. Molt bé, i aquí a Manresa també ho podeu trobar al Petit Celler, suposo. Exacte. Doncs es diu així, es diu Casa Riera Ordeig, està fet aquí al costat de Vic, ho mengen a tot el món, en llocs de molt prestigi, i també el podeu trobar aquí al Petit Celler. Nosaltres l'anem a provar. Doncs vinga. Seguim recomanant-vos bons vins aquí al Petit Celler. En aquesta segona part volem parlar d'un vi de Mas Ferran, que es diu Curial. Hola, Carles. Hola, Joan Carles. Amb el Christian fa uns programes, vam fer una mica de broma, estàvem parlant de decantar el vi, no? Mm-hmm. Vaig fer la broma sobre decantar-se-la, sobre el verb decantar. Jo em decanto, i no sé si queda massa bé que el presentador ho faci, però jo em decanto moltíssim cap a aquest vi, és el meu favorit. Gràcies. I tu ho saps, només entrar ho has dit, avui estaràs content perquè és el... Avui estaràs content perquè sé que t'agrada i que ets un bon consumidor d'aquest vi. I com que sé que hi ha gent que ens veu i que fa en casa tot el que diem, jo us recomano personalment que el tasteu perquè és una delícia. Explica'ns una miqueta, som el Carles d'Atzira, de Mas Ferran, una miqueta aquest vi. Això ve d'Itàlia, no? Es diu Moscato d'Asti. Això ve del Piemont a Itàlia. I res, el Curial doncs, neix d'una famosa novel·la del segle XV, una famosa novel·la catalana, en què es titula Curial i Güelfa, on Curial es presenta davant de la cort de Montferrato
i es crien allà, no? Llavors, bueno, la cort està situada a la regió del Piemonte, concretament a la zona d'Asti, que curiosament doncs, és, per casualitat, diguem-li així, doncs és on neix aquest vi, és on neix el nostre moscató d'Asti, no? Masferrán una mica representa que és el distribuïdor, aquí al nostre país, no, portador... Masferrán Marchand de Vins neix una miqueta de l'inquietud de Montferran en l'elaboració de vins tranquils, en de vins que no fossin cava. Llavors... Com això, perdona, de marxants? Bueno, el marxant de vins sempre ha sigut la figura del negociant de vins a França. I en aquest cas el que es fa és fer una adaptació molt pròpia d'aquest concepte i el que pretén Masferrán Marchand de Vins és elaborar vins tranquils dins a diferents denominacions d'origen i no estar subjecte a les particularitats o a les característiques només d'una regió, intentant potenciar sempre la màxima qualitat o les màximes característiques d'una parcel·la o d'una vinya en concret, no? Si cal anar a Itàlia a buscar conrear-lo, es fa a Itàlia. Si cal anar a Itàlia, com és en aquest cas, en un poble que es diu Coconato, doncs anem a Itàlia, elaborem allà, juntament amb un altre elaborador, i una mica el que fem és aprofitar el coneixement de l'autòcton, de la zona, i una miqueta sota la nostra filosofia poder elaborar, no? Llavors elaborem això, que és un vi molt, aquest moscató d'Asti és un vi molt fresc, molt suau, molt fàcil de beure, amb 4,5 graus només. Sí. Diguem-ne que dels que hi ha al mercat potser segurament és el que té un equilibri dolçor, acidesa més accentuada i treballa dins de la franja més baixa d'alcohol, no? L'altre dia era aquí amb uns amics provant-lo i em diuen, ostres, Carles, com ho feu? Perquè aquest vi, tan poca graduació i aquesta dolçor hauria de tornar a fermentar, no? És possible, això treballeu algun procés poc natural, no? Dic, doncs precisament no. La generalitat d'aquest vi està en el treball a la vinya, en què hem d'aconseguir vins amb prou acidesa per poder fermentar i perquè ens pugui aguantar força temps, i amb suficients sucres doncs, perquè ens doni llavors aquesta punta d'agulla i ens doni una miqueta d'alcohol, no? I darrere de tot això hi ha un treball enològic, treballant en fred, per poder tenir aquest resultat final, no? Una miqueta ens has explicat ja les peculiaritats, la graduació, una mica el sabor... Avui ho dediquem res, un minutet a explicar a la gent, a donar idees de situacions on podríem... Jo et puc donar un parell d'exemples o tres. Vinga, va, som-hi. On podríem fer servir o podríem treure una ampolla de Masferrán, no? Dies especials. També. Dia especial, jo estic un sopar amb la parella o amb uns amics. Perfecte. I els vull sorprendre. Posaré un vi a la taula que segurament que no te la jugues, no? Home, una nit de cap d'any, una nit d'aniversari o un dinar de família, és ideal. Home, el que dius és una bona troballa perquè, clar, és un vi completament diferent, no és un dolç habitual, no és un dolç corrent, és un vi amb poca graduació, és un bon moment, no? Un dia especial, un dia festiu, la parella, els amics, un sopar... Tu què ens dius? Mitja tarda. Quines idees ens donaries, tu? Jo me l'imagino molt, o quan jo a vegades el consumeixo, és el típic que arribes un dia a casa de treballar, doncs que, ostres, a més has passat un embús d'una hora i alguna per arribar, t'han passat el veí a sobre, jo què sé, t'ha ocupat la plaça de pàrquing, han passat 30.000 coses i arribes a casa desesperat, bueno, en contra de tot el món, i obres la nevera, t'obres una ampolla d'aquestes, et prens una copa de vi, i bueno, sembla que tornis a néixer, no? I amb la particularitat de que estàs prenent un vi amb 4,5 graus d'alcohol, no? No estàs prenent un vi o un gran destil·lat, no? Llavors pots sopar tranquil, llavors estàs tornant a preparar doncs, perquè et truqui la sogra, la mare o qui sigui et doni la tabarra, no? Està bé. Sembla que estiguem donant idees per fer spots, per fer anuncis. Bueno, una mica és el que estem fent nosaltres aquí. El reconeixereu molt fàcilment com les ampolles de Masferrán, no? Amb el plat. Amb el plat buit. Al mig de l'etiqueta. Ara que en tens el vi, amb què et menjaries amb aquest vi, per exemple, no? Què et menjaries? El que sigui. És que penso que és un vi fins i tot sol, no? Abans de... Perfecte. Un aperitiu, poses unes patates, una mica el que vulguis i... Bueno, o quina companyia hi posaries dins del plat, no? A dins del plat? Per exemple. El plat seria la situació en què vius, no? El vi també és molt important, és matèria viva i això no ho hem d'oblidar mai. I no només com la roba, no? Jo... M'agrada imaginar-me en què em prenc el vi, no? Quan vaig a comprar la roba i veig una americana superxula i dic, ostres, què me la posaré? En quina situació? Me la posaré per treballar? Me la posaré per anar a sopar amb els amics? Les joies és exactament igual, no? Aquestes arracades, quan me les posaré, quan me les deixaré de posar, etc. I el vi ha de ser igual, quan me'l prendré, amb qui me'l prendré, què menjaré amb aquest vi. Hem d'imaginar el vi amb això, el vi l'hem de viure.
O és el Curial, també hi teniu el Contrallum. Sí. Que és l'altra ampolla que tenim aquí sobre. Aquest vi de Contrallum, doncs també és de la iniciativa aquesta de la inquietud de Montferran de fer vins que no fossin cava a diferents denominacions d'origen, i ens ara anem a Cigales, que és una DO a cavall entre la Ribera del Duero i Toro, i res, i això és un copatge entre base Tempranillo i base i un petit percentatge de Cabernet. Doncs vinga, hem fet la xerrada amb el Carles d'Atzira de Mas Ferran. Gràcies per visitar-nos de nou. Gràcies a vosaltres per invitar-me. I Curial, el teniu aquí al petit celler. Aquests dies, a més, gaudireu un 10% de descompte al fer la compra de les ampolles de Mas Ferran, del Curial. Gràcies per visitar-nos i ens veiem aviat. Gràcies a vosaltres. Gràcies.